soc de Dinamarca, parlo català, danès, castellà i anglès. Hey! Hola, mamma. Det gik flot i dag, var Marcel? Og du lavede mål og det hele. Men du fik en bold lige i hovedet. Gjorde det ondt? Nej. Begyndte der så ikke at komme næseblod? No. Det plejer der jo ellers at komme. No, pero me toca el 2 aquí. Kom nu. Marcel, har du lektier for til på mandag? Har du slet ikke noget for? Skal vi så ikke lige få det lavet nu? Så sæt lige pause. Gider du godt lige at sætte pause på? Hvad er det med? Ja fa 18 anys que visc aquí i llavors em vaig apuntar a l'Escola Oficial d'Idiomes. I a part a casa amb el meu marit parlàvem també català. I llavors era qüestió també de no tenir por de fer faltes i tal i llançar-te a parlar, llavors aprenies molt més ràpid. Primera per al costat. La portes tu? Sí, la porto jo. Sara, anem a Mataró? Papa, han kørt op til kampen. Va, marxeu ja, si no arribarà tard. Vinga, fins ara. Adéu. Buenas. Hola. ¿Qué tal? Hej. Hvordan er det gået? Har I vundet, eller har I tabt? Fue el pastil. Skal vi lave en kage? Kan du ikke hjælpe mig? Ja. Gider du det? Ja. ¿De qué es? Tengo la mamá un lasaña. Anem a fer el pastís per aquesta tarda, vale, Pau? Vale. Skal vi lave med citron? Okay. Kan det ikke være med appelsin og chokoladestykker? És important que anem també a Dinamarca, també pels meus fills, perquè ells puguin veure diferències de país a país, també és bo per ells, que no vegin que tot és igual a tot arreu. Det bliver han nok glad for i morgen, ikke? At han får en kage. Ja. Ui, que ens engreixarem. Espera, mira si algú juga a futbol. Sí, kan jeg. Så kan du tage yoghurten i sig og sukkeret, ikke? La Sara, la meva filla, cada estiu ella va abans que nosaltres a Dinamarca. Està amb els avis, està molt contenta i a ella li agrada molt Dinamarca. Parla també molt bé el danès, perquè ella ja clar, ha fet més viatges allà, llavors s'ha espavilat més per parlar-ho. Ella aniria a viure allà directament. Hey mor, jeg har penge her til sparepølsen. Okay. Tror du, den er lige så stor som London, eller hvad? Jeg tror, den er mindre. Tror du, New York er mindre? Jeg tror, den er større. Det tror jeg også. Så må vi se, om vi kan få sparet sammen til at tage det over, ikke? Ja. For pengene i sparebøssen. Hvor skal vi så rejse hen næste gang? A Dinamarca només són 5 milions, llavors ells han d'aprendre un altre idioma per força, perquè si no poden comunicar amb el món. I llavors gairebé tothom allà parla anglès. Que no, si no et limites molt i si només pots parlar amb la gent del teu voltant, clar, no saps mai d'altres països, d'altres cultures. Jo crec que és interessant poder comunicar-te. Molt bé, Dani! Skyd! Papa, kom an!